Em dic Montse Noguera, tinc 46 anys i sóc fisioterapeuta. I a la vegada actualment estic donant classes, faig docència a l'Agència del Desenvolupament del Berguedà en un curs d'atenció sociosanitària de persones dependents. El perfil idoni d'aquesta professió seria una persona que tingui ganes d'empatitzar, escoltar, ajudar, però darrere de tot això sempre hem de pensar que hi ha d'haver una formació per adquirir aquests coneixements i les habilitats específiques per poder desenvolupar la professió i la tasca de cuidar. Perquè surti bé la feina de l'auxiliar de geriatria hi ha d'haver molta empatia, molta, perquè és en el moment en què tu pots entendre com se sent una persona amb aquestes dificultats.